Bones, covaires, us saludem des del Far West de Catalunya, Lleida, City, des de la cova, on sempre, favor, benvinguts i benvingudes amb aquest Twitch en directe, on sempre, favor, per tots els seguidors que són de Lleida a mort. Aquesta setmana, amb aquest Twitch especial, estem molt contents, la cova, després d'àrdues negociacions, de comptar amb nosaltres amb l'entrenador de Lleida Esportiu. Qui ens ho havia de dir quan feia uns 4 anys van començar aquesta aventura, 4 amics, muntant un podcast per parlar de Lleida Esportiu, no, Carbó? Qui ens ho havia de dir? Jo encara no m'ho crec. Estic més content quan hem petit una nit de Reis. I tant, i tant. Gabri García, bona nit, com estàs? Bona nit. Com estàs? Com te trobes? Pues bé, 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 una mica constipat. Suposo que per la veu ja ho notareu, però bé, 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 a casa, preparant l'entorn de demà al matí, com sempre, i pues, mirant coses del partit de diumenge, bueno, lo habitual, no?, d'un dijous a la nit, diguéssim. Tapa't bé, no t'acostipis, que si no, no tindrem entrenador per viatjar a Eivissa, no?, perquè suposo que viatgem, no?, a Eivissa. Sí, sí, sí. Viatgem, en principi, pues, sortirem dissabte, com sempre, el dia abans, tard, a les 8 i mitja de la nit, per arribar tard, a les 11 també, o por ahí, i res, jugarem diumenge a les 12 al Camp de la Penya i a veure com va. I tant, anirà bé. Ara veurem. Recordem a tots els covaires que ens esteu mirant ara mateix des del directe del Twitch que podeu enviar-nos les vostres preguntes, els vostres comentaris a l'entrenador de Lleida, perquè si tenim una estona les comentarem. Us hem de donar les gràcies per avançat perquè hem rebut moltíssimes preguntes a través de Twitter. Segurament rebrem moltes ara a través de Twitch. Intentarem resoldre-les totes, si no ens disculpareu. El que sí que us demanem, sisplau, és que des del xat doncs, imperi una mica el respecte, imperi el bon rotllo i que estem tots de celebració. Celebrem, ja sabeu, no? Que tinguem aquí l'entrenador de Lleida amb nosaltres. Gabri, nosaltres al podcast de la Cova cada setmana fem una secció que es diu la cuina de la Cova, on, perquè nosaltres, a banda de futbol, parlem de moltes altres coses. I amb aquesta secció sempre diem un plat que ens agrada i un plat que no ens agrada per donar-li al jugador que més ens ha agradat o al jugador que menys ens ha agradat. Ens agradaria fer un especial cuina de la Cova amb tu i ens agradaria que ens diguessis quin és el teu plat favorit, no? Que és el plat que més t'agrada, tu, de menjar. Plat de menjar? Bueno, pues, no sé, ara quin et diria, però l'arròs és un dels meus plats favorits i, bueno, m'agrada, no sé si dir-te la paella, no és ben bé, és l'arròs aquest que fan, aquest arròs fi, que d'un dit sec, bueno, potser seria, o no, fan bé, un dels meus plats preferits, de diumenge, sobretot. Vale. Llavors, te preguntaré, a qui li donarem aquest arròs? Vull dir, hi ha alguna cosa de Lleida que t'hagi sorprès, de la ciutat de Lleida o de la gent de Lleida o de l'entorn que t'hagi sorprès gratament, que t'hagi agradat? I dius, ostres, no m'ho esperava i Lleida m'ha sorprès en aquest sentit. Bueno, a veure, la veritat que està poc, Bueno, poc. Com sabeu, jo estic vivint a Andorra i la veritat que pujo i baixo quasi cada dia. La pretemporada sí que potser vaig estar més temps a Lleida, però bueno, em va agradar l'ambient que aquells dies que vaig estar, vaig sortir algun dia a sopar per la ciutat i la veritat que em va sorprendre, no coneixia, no és que m'ha sorprès perquè no ho coneixia, però em va agradar l'ambient que hi ha bons restaurants, bueno, em va agradar l'ambient que vaig trobar de la ciutat i, bueno, tot i ser una ciutat que no coneixia, pues, la veritat és que tinc bons moments d'aquests pocs dies que he pogut passar a la ciutat. Per contra, hi ha algun aliment, ara que no sé si tens fills o no, ara que no et senten, no sé si tens algun aliment que no suportes o algun plat que dius, hòstia, és que no el puc ni veure. Mira, jo tinc, bueno, no tinc res, una mica delicat, però l'all i la ceba no puc menjar. O sigui, qualsevol plat que porti all o ceba, la veritat que no la puc menjar. I a partir d'aquí, els sofregits una mica forts o aquest tipus de menjar, la veritat que se'm fan molt, molt pesats.
No et preguntaré si t'agraden o no els carros a la llauna. No em contestis, perquè si és que no, aquesta entrevista acaba automàticament i ja ho deixem aquí, perquè els carros a la llauna és sagrat a tots els que som de Lleida. Sí, és un sé, ho sé. Per tant, no t'ho preguntaré, per si no t'agraden, per si no t'agraden. Sí, bueno, a veure, no és un plat que, bueno, com suposo que, bueno, vosaltres igual sí, mengeu cada dia, però, bueno, no és un plat que potser menjaria cada dia, però si anar a un bon restaurant on sàpiga que es fan bons, com sé algun d'allà a Lleida, pues sí, que els menjo. Doncs mira, Gabri, hi ha una pregunta que ens fa el Jordi @jatge, que ens preguntava a Twitter: quin és el teu restaurant favorit de Lleida, un dels que més t'agrada? Vale, perfecte, mira, m'ha vingut de conya així. Que vegis tu, te centrem bé la pilota perquè la rematis. Mira, jo ja abans, quan vaig tenir la sort de poder entrenar al Barça, estava al Barça B, el juvenil A, pues sempre teníem una parada que era obligatòria quan passàvem per Lleida, no? Anàvem, pues, passàvem al bus, i aquí vaig conèixer el que per mi és ara, hi haurà molts, i segur que em dieu, bueno, hi haurà més, i intentaré anar a tots els que pugui i així poder conèixer més. Però sempre tenim una parada obligatòria que era Torreferrera, Casa Ester. ¿Vale? No sé si ho coneixeu. Doncs jo no, però m'ho apunto. Vale, Casa Ester. ¿Vale? Que està l'Ester, que és la propietària, i el Josep, que, bueno, que sempre ens tracten molt bé, ens tracten molt bé ara. Pues, amb el juvenil A i amb el Barça B, pues, sempre paràvem allà a menjar. I he de dir que ara mateix és el meu restaurant favorit de Lleida, Torreferrera en aquest cas, però sí, és aquest. Perfecte. També, no sé, la gent aquí al xat ens comentava, no, pensava que eres un tio molt seriós, però se't veu superalegre. Bueno, és que realment el Gabri persona no el coneixem, perquè veiem sempre el Gabri roda de premsa, i de fet nosaltres el que intentarem avui és conèixer una mica més aquesta part més del Gabri persona, perquè com sempre diem, nosaltres no som periodistes, no volem fer una entrevista convencional, perquè hi ha periodistes boníssims a Lleida que en saben molt més que nosaltres. Nosaltres simplement volem fer una xerrada, diguem, entre amics perquè m'entengueu. Què fa el Gabri quan no està pensant en futbol o no està entrenant? Quines aficions tens? Què t'agrada fer el temps lliure? Sí, mira, bueno, jo soc bastant d'estar a casa, et dic la veritat. Soc una persona bastant d'estar a casa, m'agrada estar a casa, i ara, pues, que fa fred, pues, aquí a Andorra la veritat que s'està bé. Però sobretot tinc una afició que és on, no sé si alguna vegada us ho ha explicat l'Albert, on jo el vaig conèixer. Val? I, bueno, jo vaig deixar de jugar a futbol i, pues, no feia gaire esport. I, bueno, el típic, no?, que t'acabes, pues, agafant uns quilets de més si no fas esport, tal. I va arribar un punt que vaig dir, i ara els he tornat a agafar, però i els he de treure un altre cop. I llavors em vaig començar, pel tema del pes, que volia perdre pes, vaig començar a anar amb bici una mica, no? I aquí, pues, l'afició a anar amb bici, més bici de carretera, sobretot. Vaig conèixer una mica aquí a Andorra l'Àlex, que em va començar a introduir al món de la bici de carretera, i bueno, i després també la tocada mountain bike, que de fet em vaig coincidir amb l'Albert i el vaig conèixer, va ser a la Titan Desert d'Almeria. Això mateix, aquesta foto. Mira, quina foto aquí hem trobat. Tenim el Pol Molló aquí als controls, que està superatent, gràcies, Molló. Gabri, l'anècdota... Sí, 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 molt bé, molt xula. El vaig deixar tirat, el Gabri. Jo estava amb l'empresa on treballo, amb Red Medic, que ficàvem unes botes de recuperació als ciclistes i agafaven hora. I a l'hora que havia agafat el Gabri amb els seus dos companys d'equip, doncs, servidor i la seva companya estaven sopant tranquil·lament al restaurant, i ens van dir companys de l'equip, que teniu allà el Gabri, però he de reconèixer que va ser apanyat, i quan vam entrar havia entrat ell, havia ficat les botes, i sí, sí, així ens vam conèixer, deixant-lo tirat, mare meva. Sí, no, home, no, o sigui, jo el vaig conèixer ja l'Albert pel tema que comenta ell, no?, a la prova a la Titan, i la veritat que allà, pues, van començar a parlar de futbol, em va començar, bueno, pues, a explicar-lo de Lleida. Jo, imagina't, això va ser feia un parell d'anys, diria, Albert, sí, o així, no? Encara teníem a Molo, i jo li vaig dir, vinc un dia al podcast, tal i qual, però bueno, mira... Exacte. Sí. Des d'aquí, o sigui, vull dir que no és que si ara l'Albert sempre m'havia convidat des de fa molt temps
a poder xerrar amb vosaltres i, bueno, doncs mira, ha sigut ara, no? Però dic, tornant allà, l'Albert té la raó, que ens va deixar tirats, però, bueno, per sort, com ja portaven uns dies fent el tractament de les botes a pressió, doncs ja sabien com anava. I, doncs, una mica aquesta és la meva afició. Ara, la veritat, que quan entrenes, tens molt poc temps per fer-la, és una afició que necessites hores per fer-la, i ara, doncs, desgraciadament, no tinc aquestes hores, i també el temps, doncs, aquí a Andorra, complica encara més el poder practicar això. Però, bueno, sempre que puc, si baixo cap a Barcelona o Sant Antoni Calonge, que també vaig per allà de tant en tant, doncs, intento sortir amb bici. Doncs amb aquella Titan, encara que no t'ho creguis, jo vaig estar a punt d'anar perquè el Carbó me va dir, hòstia, apunta't i vine, passa que, perquè jo també surto molt amb bicicleta, m'encanta, la de carretera, la de mountain bike, i al final, bueno, per coses de la família i això, al final no vaig anar, però bueno, no vam coincidir, però de miracle. Anem avançant una mica amb el tema més del futbol, perquè la gent aquí ens està apretant el xat, ens està dient, bueno, va, parleu ja de futbol, perquè aquí hem vingut a escoltar, bueno, a parlar de futbol. Tu ara ets entrenador, no? I jo et volia preguntar, quin és l'entrenador que a tu més te va marcar com a jugador? Vale. He tingut bastant, sobretot, bueno, a l'època del Barça, jo vaig estar 13 anys entre Masia i primer equip, però és veritat que bueno, a la primera època, quan vaig pujar al primer equip, pues, vaig tenir bastants entrenadors, perquè les coses, bueno, pues no... Una època una mica semblada a la d'ara, va ser aquella època una mica difícil. Després, amb l'arribada del Rijkaard, pues, ho vam tirar endavant, no? Però el que més m'ha marcat, evidentment, a mi personalment, ha sigut el Van Gaal, lògicament. Va ser l'entrenador que va apostar per mi, va ser un entrenador que jo vaig aprendre molt d'ell, i evidentment és un entrenador que ha marcat la meva carrera tant com a jugador, evidentment, és lògic, perquè em va fer debutar i va confiar molts partits en mi, i també he tret coses molt bones com a entrenador. Tens algo d'ell? Tens algo de Van Gaal? El Gabri entrenador té algo de Van Gaal o no? Bueno, possiblement. Crec que, a veure, són molt diferents, no? Els caràcters, i lògicament crec que es veu. Té tanta mala hòstia com sembla o no? Té tanta mala hòstia com sembla? Sí, sí. Era un tio amb molt caràcter i això era bo, no? I bueno, no ho sé, no, a veure, no ho puc dir que m'assemblo, perquè no diria que entrenant, o sigui, a nivell d'entrenador, no, però sí que se'm van quedar moltes coses de les que ell feia o els criteris que ell aplicava als entrenaments, no? I això em va marcar molt, sobretot. Jo sempre els dic als jugadors, i ells poden, i aquesta anècdota també els hi vaig explicar amb ell. Tu comences a l'entrenament, no? Típic, hi ha un rondo, bueno, va, vinga, pues, però el rondo és part de l'entreno també, però bueno. I després hi ha una roda de passes, pues, amb el Van Gaal sempre hi havia la mateixa. O sigui, sempre hi havia el rondo i una roda de passes que era la mateixa. Era un triangle, fàcil, no? Dintre d'aquest triangle hi havia unes variants, no? Pues jo me'n recordo que aquell triangle era, vamos, o sigui, era començar l'entreno amb una pressió de bojos. O sigui, jo estava cagat, t'ho juro, literalment, de fallar una pilota en aquell triangle. I llavors, què volia dir? Que aquella exigència, aquella pressió d'aquella roda de passes a un entrenament que ens feia tenir el tio, clar, hòstia, això mentalment et feia estar molt concentrat a l'entrenament, des del primer minut, quasi bé, traient els 10 minuts de rondo. I la resta d'entreno, hosti, era exigència, concentració. Bueno, vulguis o no, jo crec que això, després pel partit, quan jugues davant tanta gent, amb tanta pressió, vulguis o no, això et serveix. No? Què vull dir? Que una de les coses que a mi em va quedar molt marcada era l'exigència amb la que entrenàvem amb el Van Gaal, no? I des del primer minut no desaprofitàvem cap minut de l'entrenament. La gent aquí al xat està de cachondeo. Diu, quants canyos t'ha fotut Rochenbach? No sé si vas coincidir amb ell. Sí que vaig coincidir. Bueno, canyos, i jugava a la mateixa posició. Crec. Canyos no sé, però patades a l'espinilla segur que alguna, no? Que sí, era un jugador molt dur, la veritat. Va coincidir amb mi. Va venir com un jugador molt... Una gran revelació, bueno, un jugador jove, que jugava d'interior, a la meva posició...
al partit i la veritat és que era un jugador molt dur. Després, bueno, tenia uns altres coses... tenia un bon xut, però bueno, jo crec que precisament potser no era el perfil jugador que es buscava pel Barça, però bueno, va passar per aquí i no sé quants anys va estar. Deien també pel xat, Gabri, que has agafat de vangar l'aposta pels joves, l'aposta de treure joves de la cantera. Lògic, sí, sí. T'he dit aquella, però evidentment que és la més potser és aquesta que dius tu, no sé com li diria, no? La més... Sí, la que m'ha quedat més és aquesta. Per què? Pues una altra anècdota. Jo me'n recordo que jo vaig pujar al Barça, estava al Barça B, vam pujar a fer la pretemporada amb el primer equip i aquella pretemporada, que era la primera que jo feia amb el primer equip, que tenia el número 28, perquè el 28 et donava, doncs podia jugar amb el B i podia jugar amb el primer equip. Vaig començar la pretemporada i aquella pretemporada, el primer partit de Lliga, al camp del Racing de Santander, vaig jugar a titular. I, bueno, pues, va haver-hi, pues, home, pues, gent, hi havia aquest mig camp, era Cocu, Luis Enrique, hi havia jugadors molt consagrats a la primera plantilla, i vaig començar jo aquella temporada al camp del Racing a l'11 titular, no? I, bueno, ell, d'alguna manera... em va donar aquesta oportunitat i jo pues, també tinc aquesta mentalitat, no? Del jugador que s'ho mereix, que està entrenant bé, que pot donar el nivell que tu li exigeixes, sigui l'edat que sigui, pues, ha de jugar i l'hem d'aprofitar en aquell moment. Vaig jugar 3 o 4 partits i després pues, o no vaig jugar bé o em vaig lesionar, em sona, no sé què va ser, pues, vaig sortir, però vull dir que no va tenir por, no?, en aquell moment d'aquesta aposta, i jo crec que si una cosa jo tinc, i bona, no sé, no tinc gaires, però potser aquesta sí, jo crec, és que en aquest aspecte confio molt amb la gent, amb els joves i amb la gent de la casa. De fet, has entrenat el juvenil del Barça, també has sigut entrenador del Sion a Suïssa, de l'Andorra i de l'Olot. Mm-hmm. T'he de preguntar quins són els motius pels quals decideixis venir a Lleida, no? Per què acceptes el repte de venir a un club com a Lleida Esportiu? Sí, mira, bona pregunta, És que no. Evidentment, la pregunta és molt, o sigui, seria, és molt senzilla de contestar. Però, bueno, primer us contesto la pregunta. Per què Lleida? Perquè jo considero i crec que Lleida és un dels equips grans. No de la nostra categoria, de la segona ref, perquè Lleida hauria d'estar a una altra categoria superior. I si estigués a primera ref, seria un dels equips importants de la primera ref. I, per tant, el motiu principal és aquest. Perquè crec que és un equip per història, per ciutat, per estadi... per tot, jo crec que per tot, per coses que és un dels equips grans, estigui a la categoria que estigui. En aquest cas, estem parlant de segona ref, primera ref, que ara mateix serien les categories on... Per tant, no vaig dubtar per això, perquè jo considero el Lleida un dels equips importants d'aquesta categoria i un dels equips que ha de lluitar cada any per estar entre els 5 primers equips del campionat. Tinc una curiositat, i és que jo m'imagino, jo sóc jugador del PC Futbol quan era crio, com molts dels que estem aquí, i m'imagino, no, que tu arribes a Lleida, no, comences a treballar i tu estàs entrenant o et reuneixes amb Escoda, no, comencen a arribar jugadors i comencen els entrenaments. Em pots explicar una mica aquesta imatge, no?, que jo no m'imagino, per la gent que ens veu i ens escolta, com decidiu quins jugadors venen, quins jugadors no venen, com ho feu davant d'un cafè? Escolta, necessito un lateral dret, tinc aquests 3, que et semblen? Com funciona això? Dic, perquè sempre m'ha quedat l'atenció i sempre he tingut la curiositat de saber-ho. Vale. Bueno, aprofito això per enviar una molt forta abraçada al Gerard, vaig estar amb ell la setmana passada, ja que has tret el seu nom, jo també el volia treure, si no l'haguessis tret tu, per enviar-li una forta abraçada i, bueno, animar-lo a que pugui estar amb nosaltres el més aviat possible. ¿Vale? Respecte a la pregunta, sí, pues una mica això. Jo crec que al final, mira, jo amb el Jordi ja feia anys que parlàvem, no? Però no parlem de futbol. Amb el Jordi jo el conec fa molts anys, tants anys com fa 20, igual, perquè vam coincidir jugant al juvenil A del Barça, no? I, bueno, pues sempre parlem de futbol i, bueno, al final jo
jo crec que és normal, 13 anys al Barça, 3 de jugador, 3 d'entrenador, Ajax, 4 anys, bueno, la meva idea de futbol crec que no fa falta ni que digui quina és, no? A partir d'aquí, quan decideixo venir aquí, pues, com fem? Pues, jo els dic la manera que jo vull jugar. Dos sistemes, més o menys, en els que vull que l'equip se senti còmode o que jo crec que hem d'enfocar aquests fitxatges cap a aquest estil i sistema de joc. I a partir d'aquí, pues, comencem a dibuixar una pissarra gran, no? Pues, comencem a ficar noms, perfils de jugadors que volem. Pues, els extrems, quines característiques volem? Els laterals, com els volem? Els centrals? I a partir d'aquí comencem a treure noms. Bueno, pues, el Jordi, imagina't la quantitat, i el Gerard, la quantitat de jugadors que coneixen, jo menys. Ja porto 3 o 4 anys entrant en aquesta categoria, per tant, començo a conèixer també jugadors. I a partir d'aquí, doncs, comencem dintre d'aquest sistema o d'equip que tenim al cap, doncs, a ficar jugadors. I a partir d'aquí, preferències. Primer, segon, tercer. Mm. I bueno, comencem a treballar amb això. Mm. Curiós. Bueno, mira. I escolta, Gabri, i d'aquestes preferències, primer, segon, tercer... Van arribar jugadors o és com comences a veure que, bueno, que la cosa pot ser Lleida que t'imaginaves, no és el Lleida que t'estaves trobant? Bueno, no, hi ha alguns jugadors que sí que parlem i que arriben, no? I bueno, hi ha uns altres que ells ja, que el Jordi i el Gerard ja els tenen una mica avançats, i jo pues, d'alguna manera també no es quedo ni a l'hoquei, sinó que també veig que són jugadors que es poden adaptar a lo que volem, perquè els conec de les d'anys anteriors, i després, pues, el que et dic, no? Quan alguns parlem i es pot arribar amb ells, i uns altres pues, que es parla i no arribem i així va avançant el mercat d'estiu sense una mica, doncs, aquests jugadors que volem per acabar de reforçar la plantilla i donar encara, si ja tenim una bona plantilla, donar-li encara un salt de qualitat a aquesta plantilla, no? I aquests jugadors crec que són els que ens han faltat una mica i que ens falten encara a la plantilla. Tu vas reclamar a principi de temporada amb alguna roda de premsa, jo recordo, i fins i tot amb una roda de premsa no fa gaire, dient que et faltaven dos o tres peces, potser una per línia, ara parlo una mica de memòria, i que no t'havien arribat, sí, sí. No? Vull dir que va una mica amb la línia de lo que dius tu. Te volia preguntar, va haver algun moment durant la temporada, ja quan comença la temporada, un moment, un detall, un instant, algo que diguis, hòstia, algo no va bé, aquí passa alguna cosa estranya, no sé, alguna anècdota, alguna coseta que diguis, hòstia, en aquell moment me'n vaig adonar que algo passava. Bueno, dic la veritat, jo, i li vaig dir a l'Albert, vam parlar, jo, hòstia, soc una persona que quan he anat als equips, Andorra, a Sion, a Olot, tot i la dificultat que hi havia, he anat amb tot el compromís i tota la il·lusió i saps què passa? Que sense mirar més enllà del jugador, del dia a dia, per tant, et dic la veritat, no vaig notar cap cosa que... Sí que és veritat que quan a mesura que s'anava apropant al mercat, al fi del mercat i no arribaven aquests jugadors que jo creia que ens farien tenir encara un equip més competitiu, home, pues, la cosa, evidentment, vam parlar al principi de fer un equip, un projecte d'equip per pujar de categoria, i jo considero que aquests dos o tres jugadors són pilars fonamentals per alguns, això. Alguns d'aquests dos o tres jugadors van estar a prop de firmar algun nom que estés a prop i es trenqués a l'última hora que ens puguis avançar o no? Bueno, van haver-hi algun jugador, sí, que va estar, bueno, que podíem haver-lo tingut i que es va escapar per petits detalls, però bueno, també entren molts representants en la decisió que puguin prendre aquests jugadors.
el representant i l'entrenador de l'equip on han anat aquests jugadors que potser tenien pues, la relació que poden tenir entre ells. Bueno, hi ha factors que també han influenciat a l'hora de que aquests jugadors pues, al final no hagin pogut. Però és normal, més que, això en món. Més que jugadors, Gabri, jo em referia a situacions de la vida quotidiana en la que tu te n'adones, per exemple, ara m'ho invento, eh? No vull dir que hagi passat, però que tu arribes a un entrenament i, per exemple, no hi ha conos, o que no hi ha aigua a l'autobús, o que no, jo què sé, o que no ve l'encarregat a obrir el camp, no ho sé, m'ho invento. Va haver algun moment en què tu dius, hòstia, això passa algo aquí o no? O tu realment tot això ha sigut sobrevingut i ha passat tot de cop? Bueno, jo això ho donava per fet, o sigui, de què hi seria. I a veure si m'enteneu, no? Jo, no sé, jo ja sé que la categoria on estic i la dificultat que hi ha cada any per poder fer bones plantilles aquest any amb la confecció d'aquesta primera ref, pues sí que és veritat que la segona ref ha quedat en un terme allà que sí. Costa molt, la veritat, costa molt. Tu creus que hem baixat, no, Gabri? No creus que ens han ficat una categoria entre mig? Creus que hem baixat, no? Bueno, ara la segona B és primera ref, està claríssim. O sigui, és una segona B molt bona. I la segona ref, doncs, bueno, s'apropa més a la tercera divisió que res. Però, bueno, jo crec que això és evident i no passa res. Al final s'ha d'acceptar i el que s'ha de fer és lluitar per estar aquesta primera ref, evidentment. Però tot això que em comentaves, Xus, doncs, home, jo ho donava per fet que tot això hi era, no? I sí que és veritat pues, que m'he trobat amb una sèrie de coses que m'han sorprès, no? Pues, tot això que has dit, aquestes coses a mi personalment m'han agafat una mica per al joc. Perdona, pots posar un exemple en concret d'una tonteria, un detall que tu hagis vist que donaves per suposat, malgrat estar a quarta, i que no ho trobessis? Bueno, a veure, és veritat que vaig arribar i un dels objectius que jo tenia, perquè hi crec molt, és en el tema de la força pels jugadors, no? És un tema que ha evolucionat molt els últims anys, per sort, i s'ha especialitzat en això i jo crec que per mi era important aquesta part de que l'equip fos molt bo amb això, fos molt bo amb aquest aspecte, perquè crec que et pot donar la diferència. I, bueno, pues, he de reconèixer que el material que hi ha al club jo crec que és molt escàs per el que volem treballar, per la gent que hi ha i les coses que volem fer i millorar, no?, l'equip. Bueno, hi ha més coses, però bueno, tampoc fa falta que entrem tant en detall, no? Però, hi ha moltes coses. Podries, ens preguntem, Gabri, per Twitter. Bastant llarga, vale? Que, ens preguntem coses per Twitter, Gabri. Considero, perdona, Albert, que jo considero que són indispensables. Indispensables per un equip. Però no les tenim. No les tenim a dia d'avui i, bueno, jo les he demanat, sempre les he demanat. I quan he arribat he intentat demanar-ho bé i demanar, doncs, necessitem més pilotes, necessitem aigua, necessitem això. Però perquè considero que el que estic demanant no és res extraordinari. Tot el que he demanat. Si una cosa tinc és que m'adapto i m'he adaptat a tot el que hi ha i el que hi ha hagut. Però també he de ser exigent per tenir coses millors, lògicament. Totes aquestes peticions, a qui li feies o qui és el teu interlocutor normalment per fer aquest tipus de peticions o aquest tipus de comunicacions amb el club? No, jo tinc el Jordi. Al final és la persona amb la que jo tinc confiança, que amb la persona que he vingut aquí de la mà, amb la persona que he parlat en la confecció d'aquesta plantilla que hem parlat abans, de donar-li aquest canvi d'idea de joc. Bueno, tot això ho hem parlat abans de venir, no? De fer aquest canvi, no? D'apostar pels joves, de ser un equip pues, formatiu, a part de competitiu,
ser un equip formatiu i bueno, el Jordi és encara, o sigui, és la persona que està més a prop, no? en aquest tipus de situacions. Quan dius això i parles en present, vol dir que encara tens contacte amb ell? Encara parleu per telèfon? Bueno, menys de lo que hauríem de parlar, potser, però sí. Quan és l'última vegada? Ara t'apretaré una mica. Quan és l'última vegada que vas parlar amb ell? Bueno, fa uns dies. Fa uns dies. Més de 7 i més de 15 o menys? Bueno, no fa falta que entrem tampoc en tant detall, però més dels que t'agradaria, no? No, més que agradar-me, dels que hauríem d'estar sense parlar, no? I jo no passa res, eh? I potser i no es fallo ni del Jordi ni meu, potser, i es fallo dels dos, possiblement. Mm. Però és així, jo crec que, ja et dic, que no és culpa del Jordi, i potser és culpa meva, però per no culpar ningú, diria que és bueno, de fallo dels dos, i bueno, pues, la cosa està així. Ara, jo vaig cada dia al camp, jo cada dia a les 9 estic al camp. Mm. I el despatx allà que tenim per entrenar, pues està obert cada dia, fins les 2 o així, o a vegades més, depèn del dia. Vull dir que... Ara mateix el club qui hi ha? Sí, el club, en el dia a dia o en els caps de setmana que hi ha partit al temple, qui hi ha? O sigui, hi ha algun representant? Hi ha algú que hi vagi al camp? A banda del Walter, que és el que us acompanya cada partit. A banda del Walter i potser el Víctor... Bueno, el Jordi també va algun dia. Víctor, també he vist. Jo, si soc sincer, jo arribo i estic a baix, a la part de vestidors i... qui hi ha cada... No? Però bueno, ja, jo sé que jo sí que vaig cada dia. Això sí que et puc dir. Vale. Per tant, cada dia, ja has de 9 a 2, i per tant, el despatx està obert per qui vulgui venir a parlar. No hi ha cap exacte problema. Per tant, Jordi Esteve... Hi ha coses a vegades que s'han de parlar en persona, no per telèfon. Exacte. O qui sigui, que sàpigui, ara Gabri ens ho està dient, si ens esteu veient, que el despatx de les seves portes està obertes. Per tant, parleu, perquè al final, d'alguna manera o altra, aquesta situació no es pot resoldre si no hi ha una certa comunicació i bueno, ja deixes la porta oberta, que em sembla fantàstic. L'Àngel a Twitter ens preguntava, ens deia que et preguntéssim si t'apenedeixes d'haver vingut a Lleida. No. Mira, em sembla que alguna vegada també a la roda de premsa m'han fet aquesta pregunta i he contestat sempre el mateix, perquè és la veritat, ni molt menys, al contrari. Moltes de les coses que volia fer les estic fent, que és estar un equip, un equip, jo l'altre dia ho vaig dir i això és veritat, i amb el Jordi jo feia fa anys que parlo i mai li havia dit a ell personalment vull venir a entrenar a Lleida, però sí que per dintre ho pensava. Jo deia, hòstia, ojalà, a veure quan m'ho diu per anar a entrenar a Lleida. Però jo mai, i això us ho puc jurar, que mai li he dit que volia... O sigui, jo ho pensava, però clar, i un dia deia, hòstia, un dia m'ho haurà de dir, suposo això. Que a veure, oi, escolta'm, fer il·lusió venir a entrenar a Lleida i jo li hagués dit a la primera, com li vaig dir aquest estiu, que sí. Per tant, no me'n penedeixo gens. M'he trobat amb un grup de jugadors boníssim, amb un grup de persones igual. No estem aconseguint els resultats que ens agradarien, perquè sabeu que tampoc la situació és la millor per afrontar una competició tan exigent, al contrari de lo que la gent es pugui pensar, com és aquesta segona ref. I estic veient un equip que està lluitant, un equip que està jugant el que a mi m'agrada jugar, està jugant gent jove, això m'encanta, estic veient jugadors compromesos, amb molta il·lusió cada dia de venir a entrenar, per tant, no, ni molt menys, al contrari, m'agradaria estar millor, lògicament, però no me'n penedeixo ni molt menys.
Recordem a la gent que des del xat es poden fer preguntes, es poden enviar preguntes. Algú diu, oh, feu aquesta pregunta o feu preguntes més incisives o tal. Però, bueno, ajudeu-nos i escriviu preguntes interessants i li farem al Gabri. Mira, Scout Time diu, creus que aquesta situació s'ha d'arreglar? Creus que aquesta situació econòmica, institucional del club es pot arreglar? Bueno, és com... A mesura que passen les setmanes i vosaltres ho veieu igual que jo, això no fa falta ser, es va complicant més. Evidentment, cada setmana que passa és més difícil, no? I jo fins, i us dic sincerament, fins a aquesta setmana no he vist, i ara sí que ho he vist aquests dos dies i espero demà poder fer una xerrada amb els jugadors un altre cop i a veure què puc inventar d'aquí a demà. Però... T'has d'inventar coses, no? Ja. A vegades és inventar-se coses, és veritat. Sí? Bueno. Bueno, si cola. Coses una mica estudiades, no? O més que inventar-se o experiències que tu has viscut o... Bueno, la manera de poder aixecar un altre cop a alguns jugadors, perquè potser aquesta setmana... I sempre va relacionat, lògicament, va relacionat a guanyar o perdre, per desgràcia. Però sí que he vist alguns jugadors baixos. Ho vaig dir a la roda de premsa, després del partit, i ho continuo dient avui perquè ho he vist, perquè poden començar a sortir els roces entre jugadors. Pot començar això a convertir-se en una cosa que no passarà o intentaré que no passi, que fins ara no ha passat, no? Però pot passar. S'ha de prevenir, no? És que cada vegada... Sí. S'ha de prevenir. Molt bé. Que, referent a la pregunta, pues, home, crec que s'arreglarà. Home, mira, espero i desitjo que sí. I desitjo i espero que sí pels jugadors que tenim. Perquè, sincerament, hi ha un grup de jugadors molt bo. I, hòstia, m'agradaria que s'arreglés per acabar la temporada i perquè ells poguessin demostrar de veritat amb el cap net els jugadors que són. Anem a per una ronda picadeta així rapideta de preguntes del xat. L'Esta878 ens pregunta què et va semblar l'altre dia a l'estadi sense megafonia ni marcador ni seguretat. Així, rapidet. Bueno, pues crec que va ser un dia que no ens agrada a ningú perquè, bueno, vulguis o no, al final hem de continuar jugant i crec que és important que tot això funcioni bé i espero que només hagi sigut un descuido. Bueno, ets molt ben pensat. El Pixa91 diu, pregunteu-li si el club sap d'aquesta entrevista. Pues no ho sap. No ho sap? No ho sap. Doncs i ja podem... si us digués que sí, pues, us enganyaria. I com normalment no enganyo, pues, però no és que sàpiga o no. Però al final, quan tu parles des del respecte, des de, com et diria, sense haver d'amagar res, amb respecte cap a tothom i explicant les coses bé, no s'ha d'amagar res. I al final, bueno, pues, estic parlant amb vosaltres, em demaneu, contesto el que puc, el que vull, el que no vull. Per tant, no hi ha res que no es pugui fer amb respecte i educació. Per tant, això de... No, però perquè tampoc he considerat que hagués de demanar permís a ningú per parlar. Jo, per si de cas, miraria sota el cotxe demà quan vagis a entrenar, més que res, o que no t'aixequis amb un cap de cavall al llit. No, ara faig broma, eh? I perquè nosaltres, abans de tu, hem intentat moltes vegades entrevistar entrenadors de Lleida i tenir contacte amb jugadors i ha sigut impossible perquè, bueno, doncs, aquest club ha sigut hermètic, impossible per tothom, inaccessible, i per això suposo que ens ho pregunten. El Manu Filomeno també ens pregunta ràpidament. Per què no surten els de la directiva a explicar coses? No és el moment d'una roda de premsa? Per què creus que hi ha aquest silenci per part de la directiva? Pues no ho sé. És una pregunta que tampoc puc dir gaire cosa. Perquè, bueno, perquè no ho consideren, perquè ho faran més endavant.
perquè no ho sé, és que no ho sé, no, no puc contestar això, però vale, espero que ho facin. Passem, passem a la següent, que és una que ens fa molta gent. Què passa amb Fall? Amb el tema Fall, no? Vas comentar l'altre dia a roda de premsa de que no, que en teoria s'hauria de poder alinear perquè no està lesionat, però no te'l deixen alinear. Com funciona això? Perquè, clar, per un que està fora, que no és futbolero, que no és entrenador, com jo, i que tens un jugador tan valuós com pot ser Fall, que treballa, que és un jugador que pot funcionar perfectament al teu sistema i que no te'l deixin posar, costa molt d'entendre. Sí, mira, jo vaig arribar i el Fall ja estava aquí al club, per tant, jo es puc contestar, però jo crec que estaria bé que ho contestés ell, tot això. O sigui, jo es puc dir el que jo sé. És un jugador que està donat d'alta, vale, no és cap tema mèdic. Però aquest jugador, a dia d'avui, nosaltres no tenim la fitxa d'aquest jugador. Ni tenim el dorsal d'aquest jugador. Per tant, jo, a mi ningú m'ha dit que pot jugar aquest jugador. O sigui, més d'això, jo crec que ell, que és el primer perjudicat d'aquesta situació, no? Sí, hauria de ser ell el que expliqués o el que anés a demanar el per què no juga i a partir d'aquí explicar-ho. Jo crec que és molt més fàcil. Igual que jo estic parlant avui d'altres, perquè considero que a mi ningú em pot dir amb qui puc parlar o qui no. Sí o no? Sí. Mentre el faci des del respecte. O sigui, que ell expliqui el per què no té fitxa o no està inscrit i seria més fàcil que no preguntar-me a mi, que de veritat vaig arribar aquí i em van dir que el jugador estava lesionat, després està donat d'alta, ara no tinc la fitxa, ara, bueno, no sé què més us puc explicar d'això. No, no, ha quedat bastant clar, perquè sàpigui llegir una mica entre línies, ha quedat bastant clar. Ara parlaves de jugadors, volia saltar, ara deixem una mica el xat, podeu continuar preguntant, ara reprendrem el tema del xat. Parlaves de jugadors, el teu vestidor, has parlat molt bé del teu vestidor, qui és el jugador més bromista, el que fa més conyes, el que sempre està de cachondeo, el que sempre la lia? Bueno, a veure, com et dic? Home, a veure, qui així una mica bromista? Home, el Mejía és un dels, sí, dels alegres del grup. Mejía, potser, Moja també és bastant... Són aquests que posen música amb l'altaveu al vestidor i fan aquestes coses. Són aquests. I després, bueno, després hi ha una quadrilla allà, o no sé com dir-li, que són els jugadors de la casa, que són els que van jugar al juvenil, no? Joanet, Víctor, Toni, Alfa, que aquests, doncs, bueno, també són... Riem al principi dels entrenaments amb ells. Molt bé. I algú que sigui una miqueta el cadellet o el nen mimat, o no el nen mimat, sinó el cadellet, el que tothom el cuida molt, el entre cotons... Bueno, no? Que... ara seria Febas, potser, aquest jugador, no? Que acaba de pujar i bueno, pues és el jugador així una mica ara, no? El jove que tothom està cuidant una mica i que tothom està recolzant. Com veus el futur de Febas, Gabri? Bueno, a veure, el Joel és un jugador que al final portava un any sense competir, perquè va estar l'any passat, el Lleida B no va poder competir i, clar, ara de cop pues, està jugant a bon nivell i ara ha de tenir continuïtat en aquest nivell. És veritat que va marcar 2 gols en 3 partits, però ara el que ha de fer és mantenir aquest nivell, no? Que no es pot relaxar, diguéssim, no? I aprofitar el moment en el que està. Jo crec que és un jugador com altres, i torno a dir, d'aquí Lleida, format aquí al club, que té un gran futur. O sigui, us dic la veritat, considero que és un jugador molt interessant i que té un gran futur, té un bon futur, té 19 anys, fa 20 ara al desembre, per tant, amb tota una carrera per endavant. L'any passat, jugadors com Víctor, Mejía, Colau, Joanet, es va treure poc rendiment, creus? Com, perdona? De jugadors com Víctor, Mejía, Colau, Joanet, jugadors de la cantera de Lleida, creus que es va treure poc rendiment l'any passat, que potser s'haguessin pogut donar-li més minuts o no? Bueno, a veure, jo et diré ara que sí, perquè ara sí que els conec, perquè ara sí que els he vist entrenar cada dia i els he vist jugar. Bueno, al final és una mica... Són una mica... A vegades són apostes d'entrenadors que has de fer i
jo crec que potser pues, bueno, els ha costat una mica poder tenir aquesta continuïtat al primer equip de Lleida, perquè Joanet és un jugador que no ha tingut aquesta continuïtat durant molt temps. Toni l'any passat em sembla que va jugar un partit, em sembla titular o dos. Aquest any, bueno, ara ha estat entrant menys, però ha sigut un jugador important. Víctor, que també està repartint porteria amb Ramon. Vull dir, són jugadors que al final has de donar-los confiança. Són gent d'aquí, gent que vol al club, compromès amb el club, i en situacions com les d'ara jo crec que són la gent que se parte la cara, vulgar, diria, dit d'alguna manera, pel club. El Misco, el Miscollons, al chat, és un que es diu així, que es fa dir així, Miscollons, no estic parlant de les meves parts íntimes, i ho parlarem que estem en descens, i jo et pregunto què li falta a aquest equip, no?, per acabar d'arrencar i per acabar de sortir d'aquesta zona perillosa i d'anar cap a dalt? Bueno, hosti, si només fos una cosa, jo crec que ara parlar, o sigui, seria un missatge molt, molt, com et diria, irreal, no? Perquè ara et puc dir, és que, sincerament, jo, dels partits que portem, a part del partit d'Andratx o Europa, potser han sigut els dos partits pitjors de l'equip, però no he vist cap equip millor que nosaltres. No han sigut en cap moment superiors a nosaltres, no? Per tant, li falta molt poc. Jo crec que li falta molt poc. Li falta, doncs, possiblement, al principi de tot, vam encaixar bastants gols amb transicions. Per què? Doncs perquè som un equip que volem pressionar alt, que tenim molt espai a l'esquena, i això els jugadors doncs, s'han d'adaptar a jugar amb això. Vam millorar amb el tema de vigilàncies, ho hem millorat moltíssim, ja no patim aquesta situació de joc. Fins ara no ens marcaven a pilota parada. No sé si se'n recordeu. Ara portem dos partits perdent a pilota parada. Sí. Bueno, pues un tema a millorar, evidentment, aquesta categoria. I jo crec que, bueno, som un equip que penso que juguem molta estona molt a prop de porteria contrària. La majoria del temps. Potser necessitem una mica més de gol en aquest aspecte, no? De poder aprofitar millor aquestes situacions que juguem tanta estona a camp contrari. No ho sé, jo crec que l'equip ha crescut durant aquestes jornades. Som un equip molt jove, no sé si som un equip de mitja de 22,9, la mitja de l'equip. No sé quants equips hi ha en aquesta mitja de 22,9. Aquests equips, normalment, amb aquestes mitges, solen fer segones voltes molt millor que primeres voltes. No ho sé, jo tinc esperança. Jo tinc esperança en que ens ha fet molt mal, és veritat, els dos partits aquests últims ens ha fet molt mal. Però tinc esperança a poder recuperar, guanyar un altre cop 3 punts i sobretot el que els dic, hem d'intentar ser un equip més regular. No podem guanyar un, perdre un, guanyar dos, perdre un, empatar, vull dir, tenir una línia molt més regular. Gabriel, la gent està molt preocupada per la situació del club. Hem parlat una mica per sobre, però m'agradaria una mica insistir per saber també quina és la teva visió des de dintre, o sobretot preguntar-te si hi ha alguna novetat amb el tema dels pagaments, si hi ha hagut algun apropament, si hi ha hagut alguna novetat, si alguns jugadors han cobrat algunes quantitats que se'ls deuen, o tot continua com l'última roda de premsa que vas fer. Sí, hi ha hagut alguns jugadors que han rebut part del salari o el salari complet, això no ho sé concretament exacte, però sí que hi ha una gran part de jugadors que avui o ahir, entre ahir i avui, doncs han tornat a rebre el seu salari, el primer salari o part del primer salari, diria. Hi ha hagut un avanç de diumenge a avui, sí que hi ha hagut un avanç en aquest aspecte. Ens pregunta també el Mac95, Gabri, si en cas que això no solucionés, teniu pensat fer com l'Extremadura i anar a la vaga o no ho descarteu de moment? Bueno, això és una mica l'últim pas, recurs, exacte, no? Jo crec que abans sense ser un especialista en la matèria, perquè ja sabeu que els jugadors estan assessorats o per l'AFE i ells saben més que jo, que al final no. Aquest aspecte li deixo bastant que ells siguin els, com a primers implicats, lògicament, i tenen la sort de tenir
aquesta agrupació, aquesta associació de jugadors que els defensi, però jo crec que hem d'intentar, bueno, evitar, això jo crec que és el pas definitiu, no? I penso que hem d'intentar entre tots no arribar a això, perquè jo crec que això seria dolent i aquí sí que podria haver-hi el risc de perda de categoria, en aquest cas, no? Per tant, tot i seguir els passos que s'han de seguir, avui hi ha hagut un avanç en aquest tema salarial, això és important, però jo això ho donaria com a l'últim recurs que hem d'intentar entre tots, lògicament, evitar. Ens pregunta el David Terès si tens por aquest Nadal que marxin molts jugadors i com que no en vindria cap, si, bueno, com podríem solucionar aquesta situació? Home, sí que tinc una mica d'incertidumbre, diguéssim, no? De veure què passa, no sé, ja us dic, hi ha una possibilitat que després de 3 mesos sense cobrar, bueno, que es puguin acollir això que el jugador pot quedar lliure. Hi ha jugadors, de fet, Diego Garzón pues, ja ha demanat sortir al club, Pla de Vall, Pereira... es pot donar la possibilitat de que passi això, de que alguns jugadors els perdrem i intentarem que siguin els menys possibles, però si els perdem, pues, al final hem de respectar la decisió d'ells que prenguin, no? Com ho solucionarem? Pues, amb gent jove, amb gent de la casa i haurem de ser valents amb això. La gent aquí a Lleida estem, com t'he dit abans, molt, molt preocupats per la situació, sobretot econòmica, del club. Tu creus que hi ha una possibilitat real de que el club desaparegui? De que ja sé que no tens potser tota la informació i que la teva parcel·la és més l'esportiva, però, clar, els aficionats des de fora estem patint, no?, per aquesta situació. Tu creus realment que hi ha una possibilitat real de que això se'n vagi a prendre pel sac? Vull dir, que el club desaparegui pels inputs que t'arriben? Jo soc realista i diumenge vaig tenir aquesta sensació, com jo crec que molts de vosaltres. Tots, sí, estàvem al camp i deies... Possiblement tots, no? Sí. La vaig tenir i la veritat que va ser dur aquella nit, no? Per tot, no només per resultats, sinó de veure pues, aquella imatge i, per tant, no vaig dormir bé. Jo crec que la possibilitat existeix, sense saber gaire cosa, però també sé i crec que ningú vol arribar a això. O sigui, jo crec que al final el Jordi, la gent que està al club, han pogut fer les coses millor, pitjor, però no volen arribar a aquest punt. O sigui, és una situació que ningú vol i que és, crec que per tots els medis s'intentaran evitar. Com? Pues, no ho sé. Si ells podran tenir la solució, que podran tenir la resposta a com fer-ho, si serà algú que vingui de fora. Gabriel, jo confio molt en que no sigui així. Gabriel, de fet, parlàvem d'un possible comprador, de Pereira, no sé si tu has sentit totes aquestes notícies, no sé si el coneixes, aquí posa Ilerdeng al xat, coneixes a Pereira? No, no el coneixes. No el conec. O sigui, veus possible de que s'arribi, sense tenir la informació, evidentment, de que s'arribi a la situació de que pels inputs que t'arriben dels propietaris, de que puguin accedir a vendre o estar oberts a solucionar aquesta situació? Segurament que vulguin salvar la situació, perquè al final jo crec que el Jordi és un jugador, una persona de Lleida, ha sigut jugador de Lleida, jo crec que ell sent, ell sap el que és aquest club, no? El que representa per la ciutat, per tant crec que aquesta d'això de sentiment també la té, per tant jo crec que no arribarem a aquest punt i estic convençut i que si no són ells, si són uns altres, però que el Lleida Esportiu ha de continuar donant guerra i donant guerra, quan dic donant guerra, dic que lluitant per pujar de categoria. Estic convençut perquè és el lloc on ha d'estar cada temporada.
Gabri, que estem sense dormir, tu que tens una agenda al mòbil àmplia i tal, que tenies sense dormir preocupat, no et vas plantejar... Perdoneu, que està aquí... Està la filla, no? La nena. Tens feina, eh? Jo crec que tens... Qui et dona més feina? Un vestidor de 22 xavals joves o la canalla que tens per casa? No, els jugadors, perquè la canalla tinc grans, eh? Ja van bastant sols. Sí, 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 perfecte. Sí. Bueno, però sí. Problemes grans, eh? Nens grans, problemes grans, eh? Sí, això ho mateix. Jo tinc un de 16 i, bueno, en fi. Igual que jo, 16. Pues mira, si és que a més som de la mateixa quinta. Sí. No sé si tenim alguna coseta més al xat. Haurem d'anar acabant. Aprofitem que la gent ens vagi preguntant coses que s'hagin quedat una mica en el limbo. Jo et volia preguntar, algú t'ha proposat algú t'ha proposat? Tu eres un jugador polivalent. Vas jugar de lateral, de mig centre, d'interior. Potser podries ser també polivalent, ser entrenador o president. T'han proposat de comprar el club, d'entrar a la junta o alguna cosa així? No, què va. De moment, amb una faceta i no la faig bé del tot, imagina't. Imagina't fer més. No, la veritat que no. Jo vull ser entrenador, estic molt... Hi ha algun amic teu, algun col·lega, algú que tinguis la gent de telèfon, saps el que vull dir? No sé. Sí, home, sí, tira d'agenda una mica. Tirarem d'agenda, però, sí. Però no. Per ara, en sèrio, no hi ha hagut cap cosa, ni ja et dic que jo el que vull és entrenar i tinc moltes ganes d'entrenar. Aquí el Teres al xat ens pregunta, què et va semblar l'abraçada entre els jugadors i l'afició? Home, va ser un gest espectacular, jo crec, que es veu poques vegades, això, al camp de futbol. Bueno, jo no ho havia vist mai. Per tant, jo crec que va ser un gest molt, molt autèntic d'unió. Al final, els grups bons, això ho va dir fa poc, no sé, l'entrenador va fer una xerrada, els grups bons o forts es fan davant la dificultat, no? I els clubs segur que també. I davant la dificultat és com que tothom s'apropa a l'altre, li dona la mà. Quan les coses van bé, sembla que és un normal, això, que vagi tot bé i guanyem, sempre guanyem, i anem al partit, anem a casa i tots contents. Però davant la dificultat, i ara crec que és un moment de dificultat, és quan surt de veritat la gent, quan surten els jugadors, quan surten els grups, quan es veu el sentiment de la gent. I crec que això, pels jugadors, sincerament, no sé, pels aficionats segur que sí, però pels jugadors va ser un com et diria, una injecció de força i de confiança. Estic convençut. Perfecte. Que això ens ha de fer sumar, això que va passar l'altre dia. Doncs sí. El que passa és que, clar, com has comentat abans, va ser tan raro. Clar, tu tens una trajectòria molt llarga com a jugador, però jo fa molts anys que vaig al camp d'esports, com molt dels aficionats que ara ens estan veient, i jo va ser un dia surrealista, històric i super raro. Van passar coses molt estranyes. Va haver un assalt a la llotja empoderant-se de lo que són de la zona, no? Del poder del club. Va ser tot super surrealista. No hi havia ningú que controli res. I feia realment olor a comiat, no? No sé. Llavors, bueno, és que... Sí, jo us ho he dit abans que també em va donar aquesta sensació per tot el que va passar, no? Però, bueno, veient avui el pas que s'ha fet, pues potser no. Per tant, ets optimista, no? En aquest sentit, no? Alguns jugadors... Home, avui soc més que diumenge, perquè us torno a dir, s'ha avançat en aquest aspecte, no? De salaris. Bueno, veiem. I cost tècnic? Ha hagut alguna cosa de salaris, el cost tècnic, o no escala a vosaltres, total? Algun sí, no tots. Bueno, ben millorat. No tots. Què et sembla que un club com el, ara ens ho pregunten a xarxes el PIXA 91, què et sembla que un club com el Lleida Esportiu, una ciutat de 140.000 habitants i un Twitter de 30 i pico mil habitants, hagi les xarxes socials estiguin mortes, vull dir, estiguin aturades... i no informin ni contestin ni sàpiguem res d'en ell. Vull dir, és tot plegat una mica estrany, no? Una mica lligat amb tot el que ha passat i amb aquesta desaparició una mica dels propietaris. No sé com ho veus tu, no? Aquesta gestió de les xarxes, no? Perquè ara estem, per exemple, parlant aquí a Twitch, no? Que és una nova manera de comunicació, i avui en dia tot això pren molta importància, no? Les xarxes, Twitch, el Twitter... I clar, tenir això tancat, en què beneficia això el club? Mira, hi ha coses i... Jo no soc un expert en res, diria,
però hi ha coses que crec que són les que no s'haurien de fer davant davant un moment de, com diríem, de conflicte, d'incertidumbre, de crisi, i no, no sóc un expert, però hi ha dos o tres coses que no s'haurien de fer, que és censurar per mi, no? I jo crec que això és un tema delicat, i però crec que això en moments de crisi, jo crec que el diàleg, el que estic fent jo ara, el diàleg és el que pot solucionar o pot fer que tothom entengui les coses o no. No? Uh-huh. I llavors jo crec que aquesta no és una eina per intentar sortir del conflicte o d'intentar mediar. I no sóc un expert, però jo crec que ho veu tota llei, Gabri, menys ell. Això. Jo crec que ho veu tot el món, menys ell. No ho entenc. Gabri, va, deixa'm que t'ataqui una mica tu, només una miqueta. Va haver una polèmica només a terra a Lleida, quan el Barça van fer fora García Pimienta, i això ens ho preguntàvem per Instagram. Mm-hmm. Va ser unes declaracions a la SER, que bueno, no van ser molt ben enteses a Lleida, no? On semblava que deixés la porta oberta a tornar al Barça. No sé si et van oferir mai res al Barça, si vas tenir mai la porta oberta, si no es van interpretar bé aquelles declaracions. No sé si ens podries aclarar això, ens demanava la Percloll per Instagram. Sí, no, a veure. Segur que es van malinterpretar i bueno, va ser un moment... sí, me'n recordo, va ser una entrevista. A veure, jo us he dit abans, quan jo dono la paraula o dono el sí a un puesto, ho dono amb total compromís i amb il·lusió, i crec que ho estic demostrant. Per tant, al final, crec que per molt que diguis, si no ho corrobores amb fets, perds aquesta credibilitat. I jo crec que en aquest aspecte no l'he perdut, perquè el que vaig dir ho estic portant a terme al 100%. El que es va poder interpretar, si tu et diuen, t'agradaria en algun moment tornar, no sé si com va ser la pregunta, al Barça, home, vosaltres sabeu, jo estic encantat a Lleida i ojalà pugui estar molt temps i que sortim d'aquesta situació, perquè jo vaig venir i em vaig comprometre amb el Lleida perquè, i t'ho vaig dir, Albert, perquè estic convençut de que el club m'ajudarà molt a mi a créixer com a entrenador, i jo puc aportar alguna cosa, no gaire, però alguna cosa segur al club, i que el club pugui fer un projecte interessant. I jo per això vaig venir aquí, perquè crec de veritat amb aquest club. I més ara que ha vingut gent que jo conec i tal, pues, avui no, perquè tinc un puesto i on he d'anar cada dia i on vull fer les coses molt bé. El futur, pues, ja ho veurem, i evidentment que tornar a casa em sembla que a tothom li agrada. Sí, no. Però a partir d'aquí us dic, sobretot quan estàs fora, però ja us dic que al final jo vaig dir que estaria aquí i que venia amb tota la il·lusió i compromís, i crec que ho estic demostrant cada dia, no només en paraules sinó en fets, i crec que això és la millor manera de demostrar, pues, les ganes que tinc de continuar al club i de fer les coses bé i d'intentar millorar les coses. No sé, hem d'anar tancant, hem d'anar deixant, perquè suposo que tens feina, nosaltres també s'ha fet tard. Bueno, ara ja, aquestes hores... Sí, ja no. Si algú vol comentar alguna cosa més al xat, ara és el moment, perquè si no tancarem. Mira, aquí el Lleida ens pregunta qui al club, només Jordi Esteve, qui forma la junta directiva. Em sembla que abans ho has comentat una mica per sobre, que el dia a dia doncs, hi ha més persones, bàsicament Jordi Esteve, no? El Walter i el Víctor Barroso, que és el de comunicació, i poca cosa més, no? Sí, bueno, el Gerard està, està convalescent de la seva. Estava el Gerard, club, normalment, això mateix. Per tant, poca cosa més. Si alguna pregunta més pel xat, si no, escolta, ja pots veure, Gabri, que l'entorn lleidesportiu, l'afició, està més viva que mai.
Està bé vigilar que mai. Hem superat, ens en diuen per línia interna el Port Lampurlanès, que hem superat el xiringuito de jugones amb espectadors reals ara mateix. Estem per sobre dels 130 espectadors que estan veient aquesta entrevista. No només per aquesta entrevista, s'estan fent moltes cosetes a l'entorn de Lleida Esportiu. S'està fent una barra blava, la barra blava a Twitter, que és un espai on gent de Lleida explica les seves coses i escoltem, i la veritat és que està molt bé, enhorabona per aquesta iniciativa. S'està intentant tirar endavant una iniciativa de futbol popular per si el Lleida se'n va a Norris. Que això doncs... li podríem preguntar, no?, a Gabri, xus, com sí. Veu la història del futbol popular? Perdoneu, que se m'ha tallat la veu. No, dèiem que els amics de Lleida, que és una associació també de Lleida, no, està intentant tirar endavant o està estudiant la manera de fundar un club de futbol popular en el cas de que el Lleida Esportiu desapareixés. I l'Albert te preguntava, uh-huh, què et sembla aquesta idea del futbol popular? No sé si el coneixes o què et semblaria no. Aquesta idea. No el conec, però no només amb això. Jo crec que totes les iniciatives que es puguin fer per intentar... millorar, intentar ajudar a sortir d'aquesta situació al club, totes són bones. I desgraciadament, moltes d'aquestes iniciatives surten quan hi ha problemes. Surten a vegades massa tard. I, bueno, però és així. El que sí que veig, com dèieu, vosaltres i a través de més gent que... L'altre dia els jugadors van estar també amb gent del club, amb les penyes, fent un dinar dissabte passat. Bueno, s'estan fent una sèrie d'iniciatives que jo crec que, bueno, jo crec que són molt interessants i que, com has dit, tot i que a vegades surten aquests moments quan les coses estan malament, aquestes iniciatives crec que són molt positives pel club i, en aquest cas, per l'equip, pels jugadors, perquè veuen que tenen gent darrere, veuen que la gent està per ells. I això jo crec que ara mateix ho necessiten, més, inclús més que, evidentment, que l'econòmic, però hosti, per jugar el dia a dia, el diumenge que ve o l'altre quan juguem un altre cop a casa, veure aquestes iniciatives, la veritat que ens estan ajudant molt a tots. Esperaves que reaccionés més gent, Gabri? Que hi hagués encara més gent, no? Potser, si a prou fiquem 10 o 15 mil persones al camp, t'esperaves més gent ara, no? Que no 600 persones al camp. Sí que s'està fent moltes coses, però potser per la mateixa gent de sempre, no? Bueno, m'esperava, doncs, no ho sé, Albert, perquè tampoc tinc això com per poder saber la gent real, no? Que pot... portar darrere al club. El que és veritat és que des de les vostres iniciatives, des de Twitter, des de totes les redes socials, s'ha d'incentivar pues, a que tothom faci aquest pas endavant i ens pugui ajudar i que vingui al camp. Jo sé que ara no puc demanar grans coses a la gent, jo sé que com puc demanar a la gent quan estem en zona de descens però jo crec que seria un bon pas i seria molt bonic de veure el camp pues, amb més gent i, de veritat, animant a l'equip. M'encantaria. I, al final, ho vaig dir a principi de temporada, som nosaltres els que hem de donar a l'afició coses perquè vinguin al camp. No podem esperar nosaltres coses, sinó hem de ser nosaltres els que els hi donem coses. Ho estem intentant. Jo crec que amb això no hi ha d'haver-hi cap dubte. El dia a dia, tots els partits, l'equip s'està buidant cada partit, està intentant fer-ho tot i estem molt a prop cada setmana, molt a prop. Tots els partits estan molt a prop de guanyar. D'haver guanyat, doncs, això que dèiem, aquest compromís que vam agafar de donar-los i nosaltres amb ells, seria això. No ho estem aconseguint, però necessitem res per fer-ho. I això sí que ens pot ajudar a la gent a fer-ho. Estic convençut. I per últim, l'última, i per mi la més important. Tu has passat bé? Amb nosaltres? Sí, molt bé. Sí? Has estat a gust? Molt. Doncs sí, sí, llavors, tu, si t'ho ha passat bé, pots venir a fer les prèvies dels partits aquí a la cova, si vols. Fem un tuit i fem la prèvia. Últimament les prèvies no les sentim gaire. No hi ha massa prèvies i la gent està... A mi no em convoquen. Abans m'arribava un mail i em convocaven a la roda de premsa, però ara no,
no m'està arribant a aquest mail. Bueno, esperem que hagi arribar, sigut no? un fallo de la central d'enviament. Bueno, a veure si entre que arreglem la central i que la porta del despatx està oberta, aconseguim arreglar coses i que la cosa va bé. La gent ens demana... Com es diu? Des de la conversa, des de les... És com des de la mediació s'arreglen les coses. Perfecte. Ja per acabar, i aquesta sí que és l'última, la gent ens ho demana pel xat i ja ho teníem previst, ens agradaria que dirigissis unes paraules als més de 130 espectadors que tens ara mateix que estan esperant, suposo, doncs, no sé si una xerrada motivacional o que els hi diguis alguna cosa doncs, per amb ells, no? per tot l'aficionat de Lleida Esportiu. Bueno, jo crec que abans ja ho he comentat, no? Però bueno, jo us dic que l'equip està viu, l'equip està amb ganes. Els jugadors, l'altre dia vaig rebre alguns missatges de jugadors dient que estan al 100% amb aquest projecte. No sabem fins quan, però mentre es duri, que no dubtin de que l'equip està al 100%. I com us he dit abans, que el de l'altre dia sigui una imatge que ens acompanyi, aquesta pinya entre afició i equip, que ens segueixi acompanyant. I poca cosa més. Jo estic superagraït de com se m'està tractant a mi, de com s'està donant visibilitat a tot, amb el respecte que s'està fent i sobretot amb el reconeixement cap als jugadors que s'està fent perquè s'ho mereixen, perquè el dia a dia estan aquí amb els seus problemes, amb els problemes que sabeu tots per arribar a final de mes, per pagar les coses, els lloguers, apartats de les seves famílies. Molts d'ells han fet una aposta molt important per estar aquí a Lleida, perquè com us he dit jo, com jo, considerem i creiem que és un equip dels grans de la categoria. I poca cosa més, que ja us dic que nosaltres estem entrenant i preparant cada partit per guanyar i per poder celebrar aquests punts amb la gent que de Lleida. Gabriel García, les gràcies te les hem de donar nosaltres per la teva naturalitat, per la teva predisposició, per haver-nos acompanyat, per haver no posat cap impediment, per ser com ets, per contestar tot el que t'hem preguntat, per contestar tot el que hem pogut contestar també al xat, demanant disculpes també a la gent del xat i de Twitter que potser ens hem deixat algunes preguntes, però això és més complicat del que sembla. T'agraïm moltíssim tot el que estàs fent, ja no només per Lleida, sinó també per l'afició. Esperem de que tinguis molta sort, de que la teva sort serà la nostra sort al final i que evidentment a la cova sempre fa bo, les portes de la cova sempre estan obertes i que esperem que un altre dia puguis tornar a xerrar amb nosaltres quan tu vulguis. Agrair-vos a vosaltres aquest temps que hem tingut i de poder parlar amb sinceritat, i ja sabeu que per la meva part, quan vulgueu i es pugui, poder estar aquí amb vosaltres, per mi també és un honor. Moltes gràcies, ho hem de deixar aquí. Recordeu a tots els seguidors de Lleida Esportiu que no només està la cova, no només està els pols els dissabtes a les 10:30, tenim el podcast de la cova cada dimarts puntualet al migdia, tenim la barra blava de Twitter on la gent també pot dir la seva. El Lleida està molt viu i ho hem de aprofitar i hem d'empenyar entre tots. Gabri, moltes gràcies, bona nit a tots, ha sigut un plaer i recordeu que som i serem i a la cova us esperem. Gràcies. Ens agrada la teva companyia i més encara la teva opinió. Digues la teva a través de Twitter, Instagram i ara també a Twitch. T'escoltem, perquè guanyi el Lleida o no, a la cova sempre fa bo.